Hola, molt bona tarda a totes. Ara faré lectura del manifest de la Generalitat de Catalunya en commemoració al 8 de març. Al llarg de la història, tant a Catalunya com arreu del món, els drets de les dones no han estat atorgats, sinó que han estat guanyats mitjançant l'organització col·lectiva i la mobilització de les dones mateixes. Malgrat els avenços aconseguits en 3 segles de corrents de pensament feminista i 2 segles de lluita organitzada, els drets de les dones encara no estan plenament garantits. No són una realitat per a moltes dones i estan subjectes a retrocessos. El patriarcat i la seva ideologia, el masclisme, continuen ben vius a la nostra societat. El gènere, juntament amb altres eixos d'opressió, és encara avui un element central de les estructures i les relacions socials, econòmiques i polítiques. A través de les relacions de poder de gènere, el patriarcat reprodueix quotidianament estereotips, rols socials i jerarquies d'estatus que coarten la llibertat de les nenes, les adolescents i de les dones. D'una banda, persisteixen greus desigualtats materials com la feminització de la pobresa, l'assignació de les dones del treball de cures no remunerat i de menystingut valor social, la segregació vertical i horitzontal del mercat laboral, sous més baixos i condicions laborals més precàries per a les dones. D'altra banda, el patriarcat ho ha impregnat tot de jerarquies, desigualtats i discriminacions que són alhora la base de les violències masclistes que es produeixen en cadascun dels àmbits de la vida. El patriarcat no té en compte les experiències, les realitats, les necessitats i les expectatives de la meitat de la població, ja siguin nombroses lleis i polítiques públiques, en els currículums educatius, en el disseny de productes tecnològics i en les normes i pràctiques de funcionament de les institucions, de les organitzacions polítiques, econòmiques, socials o de les entitats. Totes aquestes injustícies de gènere interseccionen amb el classisme, el racisme, la heteronormativitat, el capacitisme, l'edatisme o la situació administrativa i produeixen formes específiques i agreujades de subordinació de les dones. Per aquest motiu, les vindicacions feministes són molt clares. Acabar d'una vegada per totes amb les injustícies distributives i reconeixement i assegurar la paritat d'igual valor de la veu de les dones en la participació en totes les esferes. Davant les desigualtats i discriminacions i violències estructurals que pateixen les dones pel sol fet de ser dones, hi ha 2 canvis imprescindibles. En primer lloc, el paper actiu dels homes per identificar i rebutjar els estereotips, les actituds i els comportaments masclistes propis i dels seus entorns laborals, familiars o d'amistat que normalitzen i perpetuen la discriminació, el menysteniment, la cosificació, les violències envers les dones i que al mateix temps els imposen a ells mateixos una determinada manera de ser i de com ser homes. Així mateix, els homes han d'assumir la responsabilitat que els hi pertoca la sostenibilitat de la vida en el treball domèstic i de cures. El feminisme és per a tothom. En segon lloc, la resposta institucional ha d'estar a l'altura. La vitalitat del moviment feminista al carrer ha fet possible que en les darreres dècades els feminismes i la seva agenda política transformadora hagin irromput amb força a les institucions. Des de les vocalies de dones en el moviment veïnal fins a les polítiques de dones d'igualtat en els ajuntaments, en els consells comarcals, en l'Institut Català de les Dones o en la conselleria pròpia actual de la Generalitat, que és el Departament d'Igualtat i Feminismes. Estructures, totes elles, per deixar enrere la lògica sectorial amb què s'han identificat les polítiques d'igualtat i que requereixen el reconeixement i els recursos humans i materials necessaris per dur-les a terme. Polítiques públiques per impulsar una veritable transformació feminista, que posant la vida al centre s'adreci a les necessitats pràctiques més immediates de cures o d'usos del temps, entre altres, i que simultàniament impulsi canvis estructurals per enderrocar el patriarcat. Polítiques públiques que siguin un dic de contenció davant la presència creixent del feixisme i d'altres moviments antidrets. El feminisme és llibertat. La transformació feminista ha de suposar també una nova forma de fer política, més democràtica i participativa, en què les polítiques públiques siguin el resultat d'una interlocució real amb entitats i col·lectius, especialment d'aquells que defensen la justícia social en totes les seues expressions, amb l'objectiu de dissenyar conjuntament un nou contracte social que permeti viure vides lliures i dignes a tothom. La transformació feminista ja ha començat i és imparable, perquè els feminismes són el moviment sociopolític més potent i transversal que hi ha actualment a escala global. El ple garantiment dels drets humans de les dones no pot esperar més. No és just demanar a les dones que esperin més temps. El reclam històric de justícia, equitat i llibertat ha de fer-se realitat avui. Ho volem ara. Ara, a continuació, passo la paraula a... A continuació, passo la paraula a Marta Marqueta, que és la presidenta de l'Associació de Dones de Flix i que conduirà l'acte i donarà el reconeixement a totes les dones de la nostra comarca. Gràcies.
Bona tarda a tothom. Bueno, primer de tot, moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos un altre al poble, que estem molt contents i molt il·lusionats d'haver-lo fet per primera vegada. Gràcies a tots. I sense més dilació començarem ja a cridar a totes les senyores de cada poble i sobretot se pujarà per aquesta escala d'aquí i se baixarà per allí, si farem una mica d'ordre. ¿Vale? Gràcies. El primer poble és Vinebre. Maria Teresa Batiste Teixidó. Bona tarda. Primerament volem donar les gràcies a l'Associació de Dones del nostre poble per presentar la nostra àvia aquest any i otorgar-li el reconeixement de la dona treballadora. Maria Teresa Batiste Teixidó va néixer el 16 de setembre de l'any 1947 a Vinebre. Els seus pares són Ricardo Batiste Ribes i Concepció Teixidó Vilaplana. La seva infància va transcorrer pels carrers de Vinebre, sobretot al carrer Riu, on els seus pares hi tenien la casa. Conserva uns records molt bonics d'aquella època i sempre explica que tots els veïns eren com una gran família. L'any 1971, una greu malaltia es va endur la seva mare, deixant-la òrfena amb només 24 anys. Des de llavors és quan adopta encara més aquest paper de dona forta i treballadora, ja que, junt amb el seu pare, ha d'agafar les regnes de la casa i cuidar del seu germà Ricard, que s'havia quedat orfe als 15 anys. També ajuda el seu pare amb el negoci de la venda de llet i la cura dels animals, ja que aquest era vaquer. Als 15 anys, ella i el seu pare es posen a treballar a la granja de Cano, compaginant la jornada amb les tasques de casa. Es casa als 30 anys amb Adolfo Carrillo Torres a l'ermita de Sant Miquel de Vinebre. Fruit d'aquest matrimoni neixen quatre fills, la Vanessa, l'Imma, el Javier i en Jesús. Maria Teresa i Adolfo es fan una casa al mateix carrer Riu, on ella ha viscut sempre. Allí fan grans els seus tres fills amb totes les tasques de la vida quotidiana, que sabeu que una mestressa de casa assumia llavors. Durant anys també ho va compaginar amb el negoci de màquines expendedores d'aliments que va emprendre junt amb el seu marit. Ha treballat molt, però també ha pogut gaudir de molt de la vida, amb celebracions, viatges, amb la família i amb els amics que encara conserva. A partir de l'any 2007, se li va afegir una altra feina molt gratificant, la d'àvia. Neix el seu primer net, Isaac. Els nens posteriors també neixen l'Ian, la Ivet, l'Elna i la Ona. En l'actualitat, la iaia viu la jubilació feliçment a Vinebre amb el iaio, gaudint de la tranquil·litat del seu poble i del seu mas, les cíviques, junt amb la bonica família que han sabut construir i tirar endavant, i les bones amistats que han cultivat i han sabut conservar. Gràcies.
trobo que, este, que està molt contenta amb aquests nens que té. Valents, que han vingut a... No és res fàcil de pujar per aquí dalt, eh? Us ho dic jo, que tinc que estar aquí dalt. El segon poble és Tivissa. Prim Nicola Sedó. La prima i la meva àvia van néixer a Tivissa el 4 de gener de 1949. Els seus pares, Dionís i Carme, la van educar amb l'esperit de treballar i saber fer. Ja de ben petita treballava ajudant els seus pares a les finques de la família, juntament amb el seu germà Dionís. A més, compaginava els estudis a Cales Monges amb les èpoques de recollida de fruits. Als 21 anys es va casar amb un tivissà Rafael Rojals Cornejo, on varen formar una família amb l'arribada de Mercè i Lluís, amb els seus dos fills. Durant molts anys els avis van dedicar-se a l'agricultura i la ramaderia, però la vida de l'àvia es va veure capgirada per la mort de l'avi Rafael, quan ella tenia tan sols 49 anys. En l'etapa professional cal destacar la seva tasca com a mare de família treballadora de la terra. També va desenvolupar tasques al sector d'hostaleria i destacar la seva feina d'elaboradora de productes carnis en una carnisseria a Tivissa durant gran part de la seva vida professional. Les aficions de la Primi són la música, el ball i la cuina. Cal destacar que l'àvia posseeix grans habilitats als fogons, on els seus plats no deixen ningú indiferent. La família de la Primi va créixer amb l'arribada de Miguel i la Mònica. Miguel, un leonès d'arrel, va enamorar-se de la seva filla Mercè. Fins al dia d'avui estan establerts a León. La Mònica va casar-se amb el seu fill Lluís i establerts a Móra la Nova. Van tenir a la Ona, jo mateixa i el Quirze. Per nosaltres, els seus nets, és un orgull tenir l'àvia que tenim, ja que és una dona valenta i lluitadora que va tirar endavant la família en moments difícils i ha superat un càncer. És treballadora perquè no ha deixat mai de fer-ho i sobretot és alegre, ja que amb la seva naturalitat i les seves rialles la fan insuperable. Veieu caixerits, també? Aquests també són petits. Ribarroja d'Ebre, Sílvia Català Vinyes.
Vaig néixer a Riba-roja, amb les primeres boires de tardor, el dia del Pilar de 1939, filla de Cisco Català Castellví i de Mònica Vinyes Gironès, en una caseta petita del carrer del Calvari. Van ser els meus padrins Joan Vinyes de Cal Carboner i Puga Terrer de Capitxona, que per coses de la guerra havia de viure amb l'oncle Manuel, el germà del pare, a Barcelona. De la padrina, que va ser una dona de ment oberta, em va venir el nom de Sílvia, que en aquells temps de postguerra tenia un punt, com ho diria, de singularitat. Eren els anys 40, els de reaccionament i extraperlo, de nenes en trenes i escola escassa. Uns anys que temps després vam saber que eren grisos. Però això, quan érem petites, com moltes altres coses, les ignoràvem. I a la nostra manera, carrer amunt i carrer avall, ajudant a la mare o corrent a veure el pare amb el seu ramat d'ovelles, érem a la nostra manera feliços. Els pares van obrir carnisseria, Camònica, i aquell va ser el centre de la meva vida durant molts anys, envoltada de germanes, Conxita, Madrona i la petita Paquita. Una joventut marcada pel dol de la mort del pare de la meva germana Madrona, que només tenia 21 anys, i la descoberta innocent de la mort. En Jaume em vaig casar el 1960. El món estava canviant, i també el poble, amb l'arribada d'una riuada de gent que havia vingut per construir la presa. I vam anar a viure a l'altra banda del riu, al peu de l'embalsament, i a la cantina, la catalana. I van arribar el nostre fill, Josep Sebastià. I els anys treballant per a Ener, en una residència per a un centenar de treballadors, i ens vam fer una casa al poble i va néixer la nostra filla, Maria Mònica. Filla de carnissers, en temps de nuclear, a finals dels 70, vaig tornar a ser botiguera i vaig ser peixatera al carrer Major fins a la jubilació. Entremig van arribar els anys i van anar arribant la jove, el gendre, els nets i les netes, i un nou segle, i les morts. He treballat i patit com molts. Soc part d'una memòria compartida, un testimoni més d'una generació de dones treballadores. I tinc, per què no dir-ho, la petita e íntima satisfacció d'estimar i ser estimada. Per tot això, vull agrair a tots, a l'Associació de Dones de Riba-roja i al Consell Comarcal, l'homenatge que ens fan com a dones treballadores. Bueno, són un grup de dones treballadores, però també ha demostrat de molt valentes, eh? Molt bé, l'ha fet molt bé, m'ha encantat. Rasquera, Rosa Pinyol Farnós.
Bones tardes. Deixeu-me que us presenti a la Rosa Pinyol Farnós, de Rasquera, la meva mare. Els seus pares, Josep de Brundes i la Juanita de Mansico, va acabar sent de sola. És filla d'una família de pagesos i supervivents de la guerra i postguerra. Va anar a costura a l'escola de Rasquera i just el necessari, lo just i necessari per sobreviure. Va tenir una adolescència d'anar al jornal. De jove anava a l'alforge a plegar avellanes, també anava a collir fruita a Mora, per Segura, o a Bermà a Ginestar per Fernando de Pepe. I mentre també practicava l'ofici i l'art de la palma, fent cabassos i tot el que comporta aquesta feina. Se va casar amb 28 anys, amb Miquel Borràs Pellissa, de Callans. A l'any de casats van tindre el seu primer fill, l'Armand Borràs Pinyol, que després de 4 anys van dur el seu segon, que sóc jo, Miquel. Aquest mateix any van començar una nova etapa a la seva vida. Van fer un corral de bestiar. Aprofitant els animals de casa, un dels seus hobbies va ser fer productes làctics amb la llet de cabra, brossats, formatge, colada, ja que el ramat era de cabres i el teníem a casa. Tenia molta fama el dia de la fira de Rasquera, que era on més quantitat de productes casolans venia. Gràcies i al fet que el seu home era pastor i coneixia herbes, també es va dedicar a fer licors amb herbes de la muntanya que portava el meu pare per gaudir-los a casa. També va treballar molts anys fent pastissets allí en un fort del poble, a Rasquera. Després va tindre la seva primera neta, la Roca. Va enviudar a l'edat de 61 anys i al cap de 3 mesos va néixer la seva segona neta, la Ona. La va ajudar molt a superar la pèrdua del seu marit. Tot just, el seu fill, jo, en aquells moments tan durs, vaig portar la meva nòvia a casa, que ningú la coneixia i ningú sabia que existia. Uns anys més tard, va ser àvia del seu tercer net, l'Oteix, i després d'uns quants anys més, de la seva quarta neta, la Inet. Ara, a la seva època de jubilada, un dels seus hobbies és anar al centre de jubilats, on col·labora i ajuda en tot el que pot. També li agrada fer ganxet i bosses en xapes de llauna, ja que tota la vida li ha agradat fer aquest tipus de treball. També treballa la palma fent cabassos, senalls, carbitores i altres objectes. Us podria estar seguint dient moltes coses de la meva mare, però és una persona molt amiga dels seus amics i marxosa, dins del seu efecte, perquè l'edat i el cansament també ja li ajuda una mica. Però si no, no es perd res. Gràcies i moltes gràcies. Escoltant a totes aquestes senyores, te dones compte que segon generacions que ara conserven moltes costums i moltes coses artesanals gràcies a elles que les han fet durant molts anys. Gràcies. Mora la Nova, Magdalena Anguera Sancho.
Bona tarda. Soc l'Aroa, una de les besnetes de la Madalena. Avui està indisposada i no ha pogut venir. Us puc assegurar que li feia molta il·lusió entrar aquí i estar aquí amb tots nosaltres. Encara que no hagi vingut ella, la seva família està aquí i l'Anna Maria ha vingut amb la seva representació. Bé, la Madalena va néixer d'Armós l'11 de gener 1935, un abans de l'inici de la Guerra Civil. Ella recorda a si mateixa com una nena molt entremaliada i juganera. Li encantava estar sempre al carrer jugant amb els seus amics i la seva germana petita, la Teresina. També recorda molt el pare i la mare, en especial el pare. Li feia molt de respecte, però se l'estimava molt. En aquella època, tot girava entorn el camp i l'agricultura. Eren temps més humils on es donava més valor a les coses que actualment. Una de les frases que sempre diu és que dins de la seva pobresa ells eren molt feliços. Als 22 anys es va casar amb el Cisco Manresa i junts van venir a Móra la Nova. Ella i el seu home, en aquell temps, treballaven cada dia a la terra, a la vinya, als ametllers, olivers, i d'això anaven vivint. Més tard, amb 24 anys, va tenir la seva filla Anna Maria i va començar a treballar al camp, al Font de Móra, al Font de Barcelona, de Móra la Nova, que li agradava molt més que no pas treballar al camp, ja que no era tan dur. Anys després, la seva filla Anna Maria i el seu germà Fernando van obrir el bar Ferran, ubicat al carrer Major, on ella i el seu home els ajudaven cada dia fent esmorzars de tota mena, ja sigui fesols, bacallà, xipirons. Mentrestant, els ajudava cuidant els seus tres nets fins a dia d'avui. Més tard, el 2006, el seu germà Fernando i el seu net Ferran van obrir el que coneixeu com a bar-restaurant Ferran, situat davant del pavelló Fira, seguint amb la mateixa dinàmica dels esmorzars, tot i que, en aquell temps, van afegir dinars i sopars. A final del 2019, el bar es traspassa, i llavors és quan comença una nova etapa més, tranquil·la i de descans. La Madalena és una dona treballadora, d'origen humil i vital. La definiríem com una persona sàvia i amb un cor molt gran. Iaia, moltes gràcies per ser qui ets. Tota la teva família t'estima molt. Gràcies. Bé, esperem que es recupere aviat i que tinga una bona recuperació. Miravet, Paquita, avanté. Miravet. Ai, perdó. Salta. Móra d'Ebre, Montserrat, Abelló, Escoda. Bueno, hola, bones tardes. Primer comentar que el text que llegiré seria de la meva germana, la Pepita Pujol, que per motius de feina no ha pogut vindre, que bueno, segur que lamenta molt, no està acompanyant a la nostra mare avui aquí. I bé, començo. És un orgull per tota la meva família i per a mi estar aquí, amb la meva mare, acompanyant-la a rebre un reconeixement per ser dona i treballadora. Dona i treballadora. Són dues paraules senzilles però que signifiquen tant. Posant la vista enrere, recordant converses amb els iaios i amb la padrina, em ve al cap
que efectivament la meva mare és una dona treballadora des de ben joveneta. I és que quan sortien de l'escola feien jerseis amb la tricotadora, a més d'anar al camp sempre que tocava. Més tard, quan tenien 16 anys, ella i la padrina, com aquell qui emprèn una gran aventura, se'n van anar cap a Miami Platja a fer la temporada d'estiu, treballant en un hotel, una a la sala i l'altra a la cuina del restaurant, compartint habitació amb altres joves com elles. Estic convençuda que van saber aprofitar les estones lliures que tenien, gaudint del lloc i de la resta de companys i companyes, però estic convençuda, també, que van treballar i molt. A l'hivern, ja de tornada al poble, el Molà, va començar a treballar a la Falbar, i allí s'hi va passar 12 anys, agafant cada dia l'autobús que el portava cap a la fàbrica, amb la seva carmanyola, confeccionant camises, a temporades a la secció de colls, a temporades a la secció de mànigues, i tot el que convingués. Però amb el bon record de les amistats fetes en aquella època, que moltes d'elles encara perduren fins al dia d'avui. El següent punt de la vida laboral de la meva mare és la carnisseria. I va començar ben just havia casat amb el meu pare. I fa 4 dies que se'n van jubilar tots dos. N'ha passat moltes de coses en tots aquests anys. I és que es va posar el davantal sense saber pràcticament res de l'ofici. I amb esforç i dedicació va anar aprenent i millorant. De fet, a qui no li agraden els seus famosos canelons? I és que en tots aquests anys han passat èpoques més bones i èpoques que no ho van ser tant. Però ella sempre s'ha caracteritzat per una cosa, i és que sempre ha tingut il·lusió, energia, bon humor i ganes de treballar i de fer-ho bé. El meu record és de veure la meva mare que no parava mai, de casa a la botiga i de la botiga a casa, fent mil coses a la vegada, però sempre amb una paraula amable a la boca, sempre amb un somriure, sempre buscant el costat positiu de les coses. Per mi és importantíssim estar aquí, perquè reconeix el mèrit de qui m'ha servit d'exemple, qui m'ha animat a estudiar, a treballar, a ser independent, a lluitar pels meus objectius. Perquè és ben cert que ningú et regalarà res, però amb la il·lusió i esforç tot es pot aconseguir. Jo vull ser com la meva mare, una dona treballadora. Si hagués sabut que fa tan bons canelons, doncs potser no me l'hauria saltat. Miravet, Paquita, Avanter, Avanter. Veieu? Una altra de les valents. Bona tarda a tothom. Us presentaré a la Paquita Avanter Avanter, dona treballadora de Miravet 2008. La Francisca, segons la seva acta de naixement, Paquita per a tothom qui la coneix, va néixer a Miravet fa 67 anys, filla de Cisco de Cagorreta i la Ramona, de qui va aprendre l'ofici. Va viure de ben petita, envoltada de botifarres i llonganisses de corders que son pare criava a l'hort. El iaio Cisco i la iaia Ramona tenien una carnisseria al número 13 de l'Arrabal dels Calteners, antigament conegut com a Barrio de la Victòria, en una època de la dictadura franquista. Així doncs, en aquest microlima, que era i és l'Arrabal, va créixer la Paquita i on va començar els seus passos com a carnissera als 19 anys, dedicant-s'hi tota una vida fins dia d'avui. De fet, la seva vida sempre ha girat
al voltant de la seva feina i no en un segon nivell de la seva família. El 2 de juny de 1973, amb 20 anyets, es va casar amb Pepe Ripoll Trech, l'hereu de Calpollo i Calatoneta. D'aquesta manera va agafar entre tots dos els regnes del negoci familiar, que compaginarien la carnisseria amb la Paquita al capdavant, i el tracte de bestiar per part de mon pare, negociant de mena, qui també va aprendre de son pare l'ofici de compra-venda de cantirs, gorres i de gerres i de tot tipus d'objectes de terrissar, que venien d'arreu d'Aragó, Maestrat i per terres catalanes. Ben aviat, la família va anar creixent. Al setembre de 1974. Va néixer l'hereu de la casa, l'Héctor, apassionat de la terra i de les cireres i valent, i emprenedor, com son pare. 3 anys més tard neixia el Josep, treballador i incansable, i qui esdevindria anys més tard a la tercera generació de carnissers. Finalment, 7 anys més tard, va néixer la xiqueta petita i la mimada de sons pares, de sons germans, la Sònia. Ara deixeu-me parlar una mica més de la Paquita, la carnissera de l'Arrabal de Miravet. Ella és una persona extremadament responsable amb la seva feina, una gran venedora i treballadora incansable, perfeccionista fins a l'extenuació amb l'art del ganivet i la cuchilla, generosa amb la seva família i amb els qui ella treballen. Un xic vergonyosa, tota i que amb els anys ha anat guanyant confiança en si mateixa. De poques paraules, molt prudent i callada, i la persona més neta, fins a l'extrem de pulquerrima que puguis conèixer. No obstant això, la Paquita té una debilitat confessable. Són els seus 6 nets, per ordre d'arribada. L'Adrià, el seu ull dret, un petit cor valent. La Mirela, que sóc jo, la intensitat personificada en una nena. La Isolda, decidida i amorosa. La Maria, tímida i dolceta. L'Aleix, el més tremendo i rialler de la família. I el Karim, el darrer en arribar. Per tots ells sent una autèntica devoció. I el que més feliç la fa és poder compartir ratets amb cadascun d'ells, tots plegats, veure'ls fer grans. Per últim, voldria agrair a tothom que ha fet possible que avui estem aquí celebrant aquesta festa que posa l'accent a la dona pels seus propis mèrits i especialment a l'Associació de Dones de Miravet 2020, qui va escollir la meua iaia, Paquita Avante Avante, com a dona treballadora de Miravet 2020. Moltes gràcies. Bueno, molt bé aquesta xiqueta, sola i petita, jolín. Molt bé. Bueno, continuem. Ginestà, Maria Mauri Poll. Bona tarda. Jo sóc la filla de la Maria
i vinc a parlar per ella. Em dic Maria i vaig néixer a Ginestà l'any 1941. Soc la segona de quatre germans i tinc una filla. Dos nets i tres bisnets i un altre que està en camí, que són l'alegria i la felicitat de la meva vida. La meva vida no ha estat gens fàcil, com la de la majoria de gent d'aquella època. Als 10 anys, la meva mare em va posar a viure amb una senyora viuda a la que li feia companyia i ajudava amb les tasques diàries de casa. Més gran, vaig començar a treballar a l'illa de Puigó, a la fruita. Pràcticament hi treballava tot l'any. Quan s'acabava la temporada de fruita, ens posaven a rentar llana i netejar els golfes. Vaig treballar a l'illa fins que em vaig casar l'any 65. L'any 68 vaig deixar Ginestà per poder anar a treballar a Móra d'Ebre. Vaig estar fent la neteja de dos cases a les que recordo amb molt carinyo. L'any 87 em vaig quedar viuda i vaig passar a treballar al restaurant Font de Barcelona de Móra la Nova. I vaig treballar més de 15 anys allí, els quals em van ajudar a afrontar la nova etapa de la meva vida. L'any 2006 em vaig jubilar, però no he deixat de treballar. Ara ajudo com a voluntària a la Creu Roja i col·laboro sempre que em necessiten. El dia d'avui puc dir que continuo sent una dona treballadora. Ajudo a la meva filla, als meus nets i a tothom que em necessita. Vull agrair al poble de Ginestà i a l'Associació de Dones el carinyo i recolzament que sempre m'han demostrat. Estic orgullosa de ser filla d'aquest poble. Gràcies. Pues sí, la vida de estos pobres s'ha nutrit de noies treballadores com la Maria. A veure, ara passem a García, Rosa Mar Morera. Bona tarda. Rosa Mar Morera va néixer a García el 5 d'agost del 1940. Filla de Joan i Teresina, junt amb el seu germà Jordi, van formar la família. El seu pare era rambler, tractant d'animals, i guarnicioner. La seva mare, peixatera, continuant el negoci de la seva sogra. De petita va començar la costura amb la senyoreta Vicenta, i de més gran amb la mestra Doña Rita. Segons ens ha explicat la mare, ella i les seves amigues ja feien de les seves. Una anècdota que sempre surt és que un any per Fires de Móra van decidir tota la colleta no anar a costura aquella tarda i anar a la Fira de Móra a peu. Doña Rita les va filar.
havien quedat a Calacugada, casa de la tieta Maria, on de cop i volta es presentà la mestra. On són les xiques, Maria? Vinga, tot és a costura. I les pobres es van quedar amb un pam de nas i amb ganes d'anar a fira. En aquells temps, a la sortida de l'escola, es berenava pa i xocolata i a jugar pel carrer, tant si feia fred com calor. Als estius, el repàs amb el senyor Castellví, el mestre del poble, per no estar tan enjogassada. En acabar l'ensenyança, va anar a Móra d'Ebre prendre a brodar, i així també es va fer la Juar, juntament amb la seva mare. Llavors, ja marcava l'esperit treballador. Al poble s'acostumava al jornal, amb les colletes d'amigues, quan era època de fenys del camp i de collita de fruit. En plena joventut, rondàvem per les festes del Molar, les fires de Móra i altres, que no es queixin ara. Que sapiguem, només va festejar amb el que va ser el seu marit Pere, el pare, es van casar i van tenir dues filles, la Lola i la Maria Teresa. La meva mare sempre ha estat una persona molt familiar, on mai ha tancat la porta a ningú. Feia de mestressa de casa, on sempre ha aprofitat per exprimir les seves habilitats culinàries i de reposteria. Quan havia feina, anava al camp a ajudar el seu marit. També ens feia la roba. Quan la seva mare es va jubilar, va continuar el negoci familiar, passant així la tercera generació de venda de peix a Garcia. Però amb el temps, les coses van anar canviant. Es va decidir ampliar el negoci. La Maria Teresa s'havia casat amb Joan Francesc, aquí a Flix, i van veure la possibilitat d'obrir una parada al mercat. També anàvem a vendre Tivissa, La Palma, el Pinell i altres pobles. La parada de Garcia no la vam tancar. Aquells anys van ser durs, però malgrat conèixer el negoci de peix com ningú, va haver d'aprendre a comprar la llotja. En un principi a la subhasta, als munts que es deia. Després i es va anar informatitzant. La mare ens ha explicat que quan va arribar per primer cop a Cambrils, els mateixos compradors se la miraven i comentaven: aquesta no sap de què va això. I en pocs dies es va posar a l'altura i fins i tot quan es va informatitzar el sistema. Aviat es van adonar que era el gat vell, que coneixia la feina. Justament per això l'anomenaven la tieta. I com no, passant malalties i alegries com tothom, l'any 95 va ser ella per primera vegada del francès, el 2000 del Martí. Finalment es va jubilar als 65 anys amb la parada del Mercat de Flix i la botiga de Garcia. Ara, a punt de complir 82, està gaudint de la jubilació, tot i que li fa falta la companyia del pare, el Pere, que ens va deixar ara fa 4 anys. Sense cap dubte, sempre ha estat una dona treballadora, a qui de vegades la vida no li ha somrigut. Però malgrat tot, ella sempre ha tingut una rialla a la boca i una caixa de rosquilles a la taula. Val a dir que no tots són flors i violes i que de tant en tant descarrega el seu geni, que també el té. Agraïment molt sincer a la Junta de l'Associació de Dones de Garcia pel fet d'haver pensat en ella per representar el seu poble en aquest acte tan emotiu en el qual li ha fet molta il·lusió. Gràcies. Thank you.
Bé, jo me'n recordo quan venia al mercat de Flix, que anava a comprar amb ella el peix, molt bo. 15 anys, no, aquells. Ara passem a Benissanet. Mari Carmen Bonfill. Bueno, bona tarda. En primer lloc, voldríem agrair a l'Associació de Dones de Benissanet per haver pensat en la nostra mare per representar el seu poble. La Mari Carme Bonfill va néixer el 18 de maig de 1951 a Móra d'Ebre. Va ser filla de del Manuel i la Lola i va tenir una bessona que es moriria al cap de pocs mesos de néixer. Tot i haver nascut a la capital de la comarca, la Mari Carme ha viscut tota la seva vida a Benissanet, el poble que ens ha vist créixer els tres fills. El David, que avui no pot estar aquí, la Glòria i jo, que sóc la Carme, sóc la petita. I que som fruit del matrimoni amb el Fermín, un de Rasquera, i que un cop casat va baixar a viure i treballar a la terra dels sogres. A la nostra mare, com a la majoria de dones nascudes a cases pageses, en aquella època se li pressupassava el rol d'ajudar a casa, a treballar al camp, donar un cop de mà en totes les tasques que podien aparèixer. Ara bé, tant ella com el seu germà petit, el Federico, van tenir l'oportunitat de marxar a estudiar a Tarragona. Quan el nostre iaio Manuel es va posar malalt, la Mari Carme, en el seu rol femení, va ser qui va haver de tornar a casa un cop acabar els seus estudis de comerç per ajudar la mare a cuidar del pare. En aquell moment no existien ni residències de gent gran ni centres de dia i la nostra mare va emprendre el camí de tornada cap a Benissanet, deixant enrere la possibilitat d'adquirir un camí professional que probablement li hauria canviat totalment el transcurs de la seva vida. Una vida que ha esdevingut eminentment realitzant tasques domèstics, familiars i rurals. Com la majoria de dones de la seva època que s'havien quedat als pobles, va seguir el camí del matrimoni i fruit d'aquest va adquirir el paper de mare en tres ocasions, com bé us he comentat. Va començar a treballar a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre el novembre del 1991 i s'hi ha estat fins jubilar-se ara fa 6 anys. Sempre ha estat una dona molt activa i ha assumit càrregues triples i quàdruples de treball agrícola, de cura familiar i de feina fora de la pròpia explotació agrícola. La participació social sempre ha estat un dels seus trets característics. Ha format part de diverses associacions del nostre poble. Ha estat membre del Cor de l'Església, de l'Associació de Dones, de l'Associació de Jubilats i així com de la Lliga contra el Càncer. A més, sempre s'involucra en les nombroses activitats que s'organitzen a Benissanet, com poden ser el club de lectura o les classes d'informàtica que es duen a terme a la biblioteca municipal. També li agrada molt caminar i anar a la piscina a fer aquagym. A vegades resulta difícil trobar-la a casa quan la truquem i, tot i que té mòbil, no és amiga de prendre-la a passejar. Qui la coneix bé sap que és una dona molt patidora i que sempre posa els altres per davant d'ella. I tothom que tenim el plaer de passar la nostra vida al seu costat, també sabem que té un cor que no li cap al pit i que sempre està disposada a ajudar-nos en tot el que ens faci falta. Ja per acabar, només ens agradaria donar les gràcies a la nostra mare. Gràcies a ella hem après que el treball, la constància i la bondat ens ajuden a arribar allà on ho proposem. Ara ens agrada veure-la gaudir del seu net Pol, que també està aquí amb ella, i també d'algun que altre viatge mentre gaudeix de la seva més que merescuda jubilació. I desitgem que per molt més anys ho pugui fer. T'estimem.
La vida de la Mari Carmen veiem que la cura dels familiars, la persona que s'ha d'ocupar sempre té el gènere femení i això marca moltes vegades la vida de les persones. Sempre ha passat així, ho esperem que en generacions venideres vaya canviant una mica. Escó. Escó. Ana Maria Jordà Sans. Bona tarda a tothom. Primer de tot, donar les gràcies al col·lectiu de dones i a l'Ajuntament de Flix, al Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre i sobretot al col·lectiu de dones i a l'Ajuntament d'Escó per haver-nos brindat l'oportunitat d'estar aquí compartint amb vosaltres les experiències viscudes. Seguidament procediré a la presentació de la Dona Treballadora 2022 de la nostra població. Amb els nervis, podria ser que em deixés alguna cosa per dir, per tant, si no us sap greu, us llegiré la presentació. Ana Maria Jordà Sans, o com molts de vosaltres la coneixeu, Anna de Cacancana, encara que realment sigui de Cacrescència, de Capelegrina, per part del seu pare i la seva mare, va néixer a Escó el 17 de febrer de 1953, juntament amb la seva germana Bessona Carme, la meva mare. I 7 anys més tard va néixer el seu germà Pere. De família humil, els seus pares treballaven al camp i quan passaven llargues jornades cultivant la terra, eren les seves iaies les que cuidaven dels tres germans, primer la del pare i després la de part de la mare. La seva vida des de ben petita ha estat vinculada a la família, la pagesia i la costura. Va anar a l'escola i en acabar els estudis va anar a aprendre de cosir a Carrosita de Redenció. Amb la senyora Rosita va aprendre a brodar a màquina i a mà amb la senyora Redenció. Uns anys més tard, el senyor Pepito Tomàs, propietari d'un taller de confecció, va contractar la meva tieta per a fer americanes en el seu taller. Passat uns anys, quan al poble es va instal·lar Falbar, una empresa de costura provinent de Falset, va poder canviar de feina i va passar de fer americanes a fer pantalons. Aquesta època de la seva vida la recorda amb molt de carinyo, ja que sempre estava amb la seva germana Carme, tant quan va anar a aprendre de cosir com quan va anar a treballar. L'any 1975 es va casar amb el senyor José Antonio Batiste, de Cacancana. Un any més tard, neix el seu fill David. Quan David no tenia ni un any, neixen les seves germanes bessones, Anna i Montse, i passen a ser família nombrosa. En aquell moment, deixa de treballar fora de casa per dedicar-se a la seva família, a cuidar de casa i dels fills, que, com bé ja sabeu, les coses fa 45 anys no eren com ara. Quan els seus fills van ser guapets, va començar a treballar un altre cop, però des de casa. Una casa que sempre ha tingut com los chorros de l'oro, impecable, neta i ordenada. Amb la màquina de cosir feia gorres. Primer les anava a buscar a casa la senyora Carmela i després a casa de la senyora Maria Gavalda. Quan els meus iaios es van fer grans, la meva tieta anava a ajudar-los a fer el que convingués. Recordo que ells sopaven molt aviat i que a les 8 ja se n'anaven a dormir. Recordo que per sopar la meva tieta els hi portava sempre peix, peix que comprava a casa de la seva cunyada Magda. El seu fill David va començar a festejar amb Sònia Navarro quan tenia 16 anys i ja en farà 19 que es van casar. Fruit d'aquest matrimoni va néixer Nagore, que ben aviat farà 10 anys. Per ma tieta, Nagore és la nineta dels seus ulls, bueno, la nineta dels seus ulls i la de tota la família, ja que és una preciositat de xiqueta, una nena simpàtica, alegre i molt carinyosa. De ben petita ja l'ajudava. Li encanta fer reposteria de tal palo, tal estilla. I ja fa uns anys que li ha ensenyat a fer mitja. Ja en porta 3 hiverns que els diumenges per la tarda es queda a casa als iaios a fer-se bufandes. Cada cap de setmana, tant dissabtes com diumenges, té a tota la família a dinar i orgullosa i feliç de poder fer el menjar per a tots i que per molts anys pugui continuar fent-ho. Igual que per Sant Antoni, que ens té tots a casa, en som tants que han tingut de fer obres a casa i tirar una paret al terra per fer el menjador més gran. Des que ella recorda i fins a data d'avui, ha anat al camp,
Primer ajuda els seus pares i un cop casada ajuda el seu home. Amb 69 anys que té, va al de fora a fer el que toqui, a la mela, a l'oliva o a crema rama. I fins i tot, ara que ja no tenen vinya, va a Bermà quan el seu cunyà li demana que els ajudi. A quantes dones coneixeu que vagin a cremar rama? I amb 69 anys. A més, no tan sols ha cuidat dels seus fills, sinó que quan ha convingut també ha cuidat dels seus nebots com si de fills es tractés. Bueno, ja vaig acabant. La dona treballadora d'aquest any és tota una referent per a mi, i no ho dic perquè sigui la meva tieta, sinó perquè és una dona que sempre ha estat per tot, per la família, els amics, per la feina del camp, que com tots sabeu, la pagesia és una feina molt dura, podríem dir que és una feina d'homes, i des de ben petita que s'hi dedica. Amb això podríem dir que la dona es pot dedicar a tot el que es proposi, pot fer tot el que vulgui. Al llarg de la seva vida ens ha demostrat ser una dona molt forta. Amb tot el que us he explicat d'ella, puc dir molt orgullosa que ha estat i que és tot un exemple a seguir. És generosa, sempre ho dona tot sense esperar res a canvi. Molt treballadora, tant al camp com a casa, com de costurera. Devota de la seva família i amics, que es preocupa per tothom. Discreta, gentil, que mai es posa ningú, fa i deixa fer. Tant la meva mare com la meva tieta han sigut unes referents per a mi. És per això que ara que soc mare, només desitjo semblar-me a elles i saber educar la meva filla com elles ens han educat a nosaltres. La meva tieta, persona de poques paraules i amb un gran cor, m'ha demanat que us traslladi l'enorme agraïment per haver pensat en ella essent feliç i orgullosa de representar aquest any al poble d'Ascó. Una dona molt familiar i ve que manté molt, molt bona relació amb els nets i que els ensenya tot el que ella sap. Molt bonic. Bueno, per últim, el meu poble, Flix, el que li toca aquest any, Assumpció Reis Jové. Bona tarda. Dilluns 21 de febrer, a les 10:15, sona el mòbil. Videotrucada familiar. Alerta, alguna cosa passa. La mama mos explica que fa poc ha arribat de la botiga i que aquesta mateixa tarda li han donat una notícia. És la dona que ha escollit l'Associació de Dones de Flix per a representar el Dia de la Dona Treballadora. Quin orgull. Ens fa moltíssima il·lusió a tots. Per nosaltres ja ho és cada dia un bon exemple de mare i dona treballadora. Però que ho reconeguin públicament és tot un honor. Volem donar les gràcies a l'Associació de Dones de Flix per aquest reconeixement a la nostra mare. Assumpció Reis Jové va néixer el 28 de juny de 1954. Al carrer Victòria, número 30, hi vivien Ramon Reilletxa i Maria Jové, ai, Maria Oliva Jové Ciuraneta, juntament amb les seues filles, Maria del Carme, Paquita i Assumpció. 6 anys més tard, el 1960, naixeria Carlos, el més petit de tots. A Flix sempre se'ls ha conegut com de casa Ferragut, nom que prové de la part de les dones de casa. Sempre han sigut una família plena de dones treballadores i molt lluitadores. Els seus pares es dedicaven a la ramaderia. Tenien una mula i un tros a la Sénia, al camí dels Xofars, i un altre a l'Arola. Sempre ens recorda els bons moments que passaven a l'estiu banyant-se a la bassa, o les nits que passaven a la Sénia tots junts.
Ella sempre ens menciona una infància molt feliç a Flix. L'any 1968 va morir el seu pare, quan només tenia 13 anys. Aquest motiu va fer que les tres germanes haguessin de començar a treballar molt joves per poder tirar endavant la família. La mama, en tan sols 14 anys, va començar a treballar a l'Hotel Nou Casino de Flix i uns mesos més tard va marxar a treballar a Barcelona. A Barcelona va estar un total de 10 anys, on va fer diferents feines. Entre elles, la que recorda més alegria, va ser l'època que va estar treballant a una llar d'infants. Durant aquells anys, la mama, sempre que podia, feia escapades a Flix, ja que enyorava molt estar al seu poble. En una d'aquestes visites va conèixer el que actualment és el seu marit, company de vida i aventures. Tots dos junts van tornar a Barcelona per tal de poder trobar una bona feina i poder-se guanyar la vida d'alguna manera. I anys més tard, el 1975, quan la mama tenia 21 anys, es van casar a Flix. Quatre anys després, encara vivint a Barcelona, va viure un moment molt dur, ja que en només 25 anys va haver d'afrontar la pèrdua de la seva germana Paquita. Intentant escapar d'aquell succés, juntament amb el meu pare van decidir tornar a Flix. Així va ser que el papa va començar a treballar Cross, al desembre del 1980, i tot seguit, dos anys més tard, van obrir Electrosum, l'actual Electroflix. La botiga estava situada al carrer Major número 47. Era un establiment petit on hi havia un material elèctric, electrodomèstics per la llar i un petit videoclub. El 1994 van decidir moure la botiga a la plaça del Mercat, on és actualment. En total han estat 40 anys on la mama i el papa s'han dedicat al negoci amb molt d'esforç per donar-nos sempre el millor als seus fills. Durant aquests 40 anys de botiga, la mama sempre ha estat pendent de tot i de tots. No ens ha faltat mai de res, tot i que la conciliació familiar moltes vegades no era fàcil. Ella obria la botiga a les 9 del matí, però no sense abans haver-nos preparat l'esmorzar prèviament a que mon pare mos pugés al cole. Al migdia tancava puntual per tal de poder-nos fer el dinar abans de tornar al cole i després, a les 5 de la tarda, tornava a obrir la botiga fins a l'hora de sopar. Moment per tornar a casa, sopar i anar a dormir. Tota una vida de bòlit, sense parar cap dia de la setmana. Un exemple d'esforç i superació. Gràcies, mama, per donar-nos tot i de la millor manera que has pogut i sabut. Ara que fa uns anys que els fills t'hem deixat de donar tanta feina, ha vingut el net. Quina sort que té. Per concloure, m'agradaria donar tot el meu suport a totes les dones que lluiteu cada dia per la igualtat de gènere i recordar que totes i tots hem d'estar compromesos activament en la causa i el moviment per poder aconseguir, espero que ben aviat, un futur més just i igualitari. Merci. Bé, els pobles ja s'han acabat. No ha sigut tan dur, no, senyores? Perquè jo sé que la primera vegada les va fer una mica de respecte, però ha sigut molt bonic. Gràcies a totes, perquè sense vosaltres no podríem fer res. Vale? Ara, donaré pas a la consellera de Serveis Socials del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, la senyora Tere Arné. I quin goig de dones que tenim a la Ribera, valentes i fortes. Un aplaudiment per elles. Representants de les associacions de dones de la Ribera d'Ebre, alcalde de Flix, alcaldes i alcaldesses de la comarca, regidors i regidores, consellers i conselleres comarcals, autoritats, dones homenejades de la Ribera, familiars i amics, riberencs i riberenques. Molt bona tarda a totes.
Vull començar excusant també la Gemma Karim, presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre i alcaldessa de Vinebre, a qui li feia una il·lusió immensa poder estar aquí amb nosaltres. Però, malauradament, aquests dies està passant el Covid i, per tant, està a seva casa confinada i ens diu que es troba bé. I, a més, m'ha demanat que us adreci també en nou seu aquestes paraules. Avui recuperem aquest acte commemoratiu i de reconeixement a les dones de la Ribera d'Ebre, un acte que organitzem cada any el Consell Comarcal amb les associacions de dones de la comarca i amb un ajuntament del municipi que ens acull. Avui hem volgut estar aquí perquè, malgrat la mandra, hem d'anar fent petites coses per socialitzar-nos i, de mica en mica, amb les precaucions que hem après a tenir, començar a sortir i interactuar. I per això avui reprenem l'activitat on la vam deixar. Al març del 2020, a Flix teníem festa programada i preparada. I aquí va començar tot. I va ser el primer acte que, com a Consell Comarcal, vam suspendre. I per això, març del 2022, quan tot es torna a obrir, hem volgut que fos el primer encontre i acte que, com a Consell Comarcal, hem pogut reprendre i hem volgut fer-ho amb vosaltres, les dones de casa nostra. I, de fet, la recuperació de totes aquestes coses que socialment ens semblaven tan normals i ara ens semblen excepcionals. Són molts els canvis que hem sofert durant aquest llarg període de temps i moltes reflexions que ens han ocupat les nostres hores, que no sempre han estat per nosaltres les dones hores de gaudir, sinó que més que mai s'han superposat feines. Vam veure com les nostres llars es convertien en gimnasos, sales de conferències, escoles, despatxos i per algunes també presons. Moltes coses han entrat a les nostres vides i sembla que s'hi quedaran encara per temps. I potser havíem idealitzat massa la tornada, una tornada que resisteix a fer-ho amb normalitat. Possiblement, a molts dels currículums vitals de les futures dones riberenques triades sortiran algunes històries del temps de la pandèmia, un temps que certament ha marcat les nostres vides. Ara, quan el món vol recobrar la normalitat, ens ho mirem en un cert escepticisme i, per què no dir-ho, en un cert temor pel que ens vindrà. Com si de la Covid i la pandèmia mundial que ha ocasionat no n'haguéssim pogut treure prou lliçons de vida, ara ens trobem inversos en guerra a les portes d'Europa. I, per tant, vull tenir també una menció reclam de la pau i un record per les iaies, mares, filles que estan sofrint com tota la població que està sofrint guerres al nostre món. Avui, tanmateix, després de 2 anys, és un moment de retrobaments i de tornada. I per això us volem donar les gràcies. Gràcies per haver volgut ser aquí. Em consta que per moltes associacions no ha estat fàcil i que una altra de les conseqüències de la Covid és precisament aquesta, l'afectació que ha tingut en la manera de relacionar-nos i, conseqüentment, a la nostra vida associativa. Però amb actes com el d'avui ens animem a reposar-nos, a tornar a sortir als carrers, per tornar a donar vida al nostre poble, per tenir uns pobles vius i per aixecar entre tots la Ribera d'Ebre, perquè ens volem vives, actives i lliures. Per això vull agrair-vos la vostra predisposició i les ganes que hi heu posat, fent així un pas a la tornada a la normalitat. I penso que més que mai és el millor dia per a posar en valor el paper de la dona a la nostra societat i, sobretot, el paper de les associacions de dones. I, per tant, vull fer arribar també a l'Associació de Dones de Flix i a l'Ajuntament de Flix l'agraïment per la bona predisposició en l'organització de l'acte i l'acollida. Deixeu-me acabar el Parlament felicitant a les 12 dones homenatjades, exemples com sou de les dones de la nostra comarca, que tant estimem. Felicitats per l'homenatge que us han fet les associacions del vostre poble. Rebeu, per tant, també en aquest acte d'avui el reconeixement de la nostra comarca. Moltes gràcies a tots i bona tarda.
Bé, i ara ja està acabant, però abans d'acabar, ara que han escoltat a totes les senyores, i jo també m'incloro, me poso també dins, som persones ja del present, però també del passat, però escoltarem una mica el present i el futur, que són els alumnes de l'Escola de Música de Flix, que ens faran dos peces. ¿Vale? Un fort aplaudiment. Som el combo de l'Escola de Música... És igual. Som el combo de l'Escola de Música de Flix i estem molt contents de que ens hagueu invitat a cloure aquest acte. Us oferirem tres temes, Bella Ciao, Viva la vida i I feel good.
moltes gràcies a l'Escola de Música que ens ha acompanyat i gràcies, a més, perquè hem tingut que fer equilibris en els horaris per poder estar aquí amb altres. Moltes gràcies. Ara, rogaria a totes les senyores que pugessin aquí a l'escenari que se farien una foto, d'acord? ¿Vale? Contents de reprendre l'activitat presencial en actes com este, que són molt emotius i que s'esperava llargament doncs, que reprengués el reconeixement a les dones treballadores de la comarca. Va ser el primer acte suspès, és el primer acte que hem reprès com a Consell i com a Ajuntament en este format. Crec que és un dia molt especial de record a totes les dones que han tirat endavant soles i moltes vegades en dificultats al seu voltant, en famílies senceres. I el pensament que avui ens ve tots al cap és com dones ucraïneses d'aquí uns quants anys estiran explicant testimonis com els que avui alguna de les guardonades han sentit sobre la guerra civil o sobre la postguerra. Crec que és important doncs, reivindicar la memòria d'aquestes dones lluitadores i treballadores i treballar perquè no s'hi hagi de veure com s'hi veuran malauradament tantes dones avui al conflicte d'Ucraïna, doncs, que no s'hi hagi de veure mai més ningú. Treballem per la pau, per la igualtat, perquè al final la millor manera de fer justícia doncs, és que les dones tinguin els mateixos drets i obligacions que els homes, no aquestes càrregues afegides que a vegades els imposem. És un acte bonic, penseu que també portem dos anys que no s'ha pogut fer, que un dia va ser el març del 2020, que ja estava tot programat també per vindre aquí a Flix a fer l'acte, i per qüestions de la pandèmia, sabeu que ens van confinar i tot, doncs no s'ha pogut fer. I estem contentes de que ara, que han obert una altra vegada la possibilitat, poguéssim vindre aquí a Flix, que és allà on ens vam quedar, i poder continuar fent l'acte que ens pertoca. L'acte, doncs, com sempre, ha sigut molt emotiu. Totes les dones expliquen la seva trajectòria de la seva vida i doncs, cada una més bonica i més emocionant. La veritat és que és un acte molt emotiu. Ja és un acte que ja és tradicional perquè ja porta 13 anys, i jo crec que sí, que s'ha de mantenir. És molt bonic aquí a la comarca que hi ha la representació de les dones treballadores. I estic contenta perquè al cap d'aquests dos anys que hem passat això es torna a reemprendre, doncs molt contenta que es torno a fer i molt, molt agraïda. Primer, com si tremolessa, com si tingués por, però després doncs, m'ha passat i al veure doncs, tota la gent d'aquí doncs, he estat molt contenta i molt feliç. Tot el que he dit és la meva vida, que he fet i ho seguixo fent. I dic
que treballo amb la gent, que el treballar és salut. Quan una persona no treballa, després li ve tot. Mentre se treballa, se viu la mar de bé.